Després d'una primera inspecció de l'alberg de la platja de Palma, els tècnics de la conselleria han arribat a la conclusió que és un espai idoni per l'acollida de refugiats. Pensant que és un espai bastant idoni, no?, per diversos motius. Primer, perquè està pensat perquè sigui un alberg, per tant, hi ha totes aquestes habitacions, cada habitació té el seu bany, hi ha espais comuns, hi ha la cuina, hi ha espais perquè puguin fer feines tècnics. Després, que és un espai que no s'utilitza en aquest moment. En aquest espai hi ha 90 places, però la consellera d'Afers Socials, Fina Santiago, assegura que el nombre de gent que s'hi aculli serà menor perquè les persones hi visquin dignament. Per això estan cercant alternatives. Nosaltres calculàvem unes 90 i hi haurà una reducció. Ara no sé si seran 70 o seran... perquè estan mirant ara cada habitació quin llit s'hi poden cabre i que siguin dignes, vull dir que no suposi tampoc un agobi per les persones que visquin allà 4 i 6 mesos. El primer que s'ha de fer, però, és arreglar el sistema elèctric que sembla que ha estat desmuntat durant els 3 anys que l'edifici ha estat en desús. L'alberg podria estar llest d'aquí un mes i mig. L'Ajuntament de Palma i la Creu Roja han anunciat que facilitaran la inserció laboral dels refugiats sirians mitjançant la formació.